El personal laboral d'atenció educativa i el personal laboral de serveis educatius del Departament d'Educació i Formació Professional som els professionals que sostenim l'escola inclusiva. Des de fa 20 anys, la nostra titulació superior no està reconeguda conforme a la llei i, per altra banda, els nostres sous estan per sota del que ens correspon. El 2019, Ustec Estès va dir prou i vam iniciar en solitari la lluita pel reconeixement del grup i la categoria professional que ens pertoca amb el salari corresponent. I l'any 2023 vam portar la reclassificació al Parlament de Catalunya, on vam obrir les primeres reunions amb els grups parlamentaris, que hem continuat mantenint durant el 2024, 2025 i 2026. Un tàndem perfecte entre la veu, la presència i la força de les treballadores i la feina perseverant d'Ustec Estès. Hem teixit assemblees, hem recollit prop de 7.000 signatures per la reclassificació i hem convocat la primera vaga del PAE, fet que ens va permetre una reunió amb la consellera Niubó el 2024. Hem seguit amb la lluita als carrers, amb 2 vagues més del PAE, hem ocupat el Departament de Funció Pública i ens hem tancat al Departament d'Educació. De nou, el 2026 hem presentat la nostra queixa a Funció Pública i també a la Conselleria d'Economia i, a més, hem portat el nostre clam fins al Síndic de Greuges, que ha obert una investigació per a la inacció de l'administració. Gràcies al camí fet per Ustec Estès del Parlament de Catalunya i al suport fidel dels grups parlamentaris, hem assolit fites històriques, després de presentar en solitari, entre el 2025 i el 2026, 2 mocions i una proposta de resolució que s'han aprovat per majoria de l'arc parlamentari i que insten el govern a fer efectiva la reclassificació professional. L'impacte de les 2 compareixences que vam fer al Parlament durant el 2025 ha estat clau per visibilitzar el nostre col·lectiu i per demanar al govern de Catalunya que compleixi la llei i la normativa vigent. Ara estem en un moment crucial per fer història. Hem presentat en solitari el darrer 31 de maig l'esmena d'una disposició addicional a la Llei de Mesures d'Acompanyament dels Pressupostos de l'any 2026 per fer efectiva la reclassificació professional a tots els efectes normatius i econòmics des de l'1 de gener del 2026. El pròxim 2 de juliol el Parlament votarà. Ens hi juguem el futur, però estem ben segures que aquesta lluita, feta colze a colze amb totes vosaltres, no s'aturarà fins que la reclassificació sigui una realitat. Juntes ho aconseguirem.